carinyo, per fi he sortit. Arribo d'aquí a 5 minuts. Espera'm, T'estimo. Això és l'única cosa que li ha quedat de la Clara. Anuncis que fan riure, que impacten, que entretenen. Aquesta és la tendència de la publicitat actual. No deixar indiferent l'espectador i aconseguir que s'identifiqui amb una marca a través de les emocions que li provoca un anunci. Ho han deixat ben clar els experts publicitaris de tot el món que estan reunits aquests dies a Barcelona. Captar l'atenció a través dels anuncis no és gens fàcil i en això els publicistes són els que porten la batuta. Per això els centenars de professionals que assisteixen a aquesta trobada agraeixen tots els consells i més si venen de figures tan reputades en aquesta especialitat com l'australià Martin Lindstrom, un dels apòstols del branding, un concepte que té a veure amb les emocions. Tic. Tac. Tic. La publicitat convencional és poc efectiva, ho diu Lindstrom. Els anuncis més efectius són els que tenen a veure amb les emocions. Els experts asseguren que durant tota la seva vida una persona veu 2 milions d'anuncis de televisió. És l'equivalent a veure 8 hores d'anuncis els 7 dies de la setmana durant 6 anys. No és estrany, doncs, que es posi en dubte la seva efectivitat. D'aquí que els experts apostin pels anuncis que creen emocions entre el públic. En publicitat no se sap ben bé què és el que funciona i el que no. Una cosa que sí que sabem segur que funciona és crear un compromís emocional. Si poses tranquil·litat, felicitat o tristesa, recordes coses, i això és amb el que estan treballant les marques. Segons aquest expert, la publicitat està canviant i internet s'està convertint en el mitjà més potent davant dels mitjans tradicionals. Els enginyers